Hola, bones, benvinguts al resum d'una recepta de galeta Twitch. Avui us faré unes galetes de poma que ja veureu que són super fàcils de fer i queden boníssimes. En un moment les tindreu fetes, són 4 ingredients i ja està. Vale, comencem escalfant el forn, el posem a 180 graus, 180-200, depèn del vostre forn, jo vaig posar 180 i així ja el tindrem a punt després per quan tinguem la massa per posar-la a fer. Vale, ara anem tallant les pomes. Jo no les vaig pelar, com que les netejo ben netes amb una mica d'aigua i lleixiu, m'agrada deixar-hi la pela. I res, treure-hi el cor i fer... Primer en farem en fas varetes i després fas quadradets petits i els posem en un recipient d'aquests per cuinar al microones. Si no teniu un leque d'aquests podeu agafar un tàper amb una tapa de celofan o així, que es cuini durant 5 minuts al microones. De fet, si no en teniu, us aconsello molt, un leque d'aquests va molt bé, per fer verdura i coure cosetes així, és molt pràctic. Ara agafem una paella i posem una mica d'oli i encenem el foc a tope i quan estigui calenta ja hi podem posar tota la poma que hem cuinat, que hem putxat al microones. Doncs ara el que fem és donar-li un cop de calor per deixar-la com més torradeta. Afegir una culleradeta d'oli de coco i quan ja està tota ben dorada per totes les bandes, els dauets, ja ho podem posar en un bol i afegim 2 cullerades grosses, com veieu, de crema de cacauet i 120 grams de farina d'avellana. I després hi posem alguna beguda vegetal o llet, el que vulgueu. Jo vaig fer servir d'arròs amb avellanes, perquè té un gust d'avellana molt bo. I posem un parell de cullerades i després canyella. Canyella al gust per aromatitzar, si us agrada més n'hi podeu posar més, o si no us agrada la canyella no n'hi poseu, ja està. Ara és qüestió de trinxar-ho ben trinxat fins que tinguem una massa homogènia amb tota la poma trinxada i anar fent galetes. Jo vaig començar a fer-les amb dos culleres, però era una mica liós. Poder quedaven una mica més rodonetes, però bueno, al final vaig veure que amb les mans també es quedaven bé, que quedin ben compactes i ja està. Anem fent... Les feu a la mida que vulgueu. Si teniu algun motllo o així, podeu fer un motllo també. I un cop les tinguem ja totes fetes, cap al forn. Ja el tindrem calent, més o menys uns 10 minuts. El truc és deixar 10 minuts i a partir d'aquí anar mirant fins que quedin duradetes. Clar, això depèn de cada forn, va diferent. Jo més o menys vaig tardar això entre 10, 15 minuts, 10, 12... És anar controlant, que us quedin així, mira, ja veureu, ara us ho ensenyo, que quedin color torradet, veieu així, punts més torrats i punts menys, així és com agafa diferents textures. Té la textura, està molt bona, està molt guai, a més la canyella, uah, que bo. Estan bé, Són unes galetes que no són la típica galeta cruixent, però té una textura molt agradable, molt com un rosco de vino, com una rosquilla. Estan bones. Jo us aconsello per lo ràpid que es fan i lo poc que costen de fer, les podeu provar. Jo us les recomano. Bueno, gent, merci per l'estoneta. Ja veieu que avui he fet un vídeo, una recepta ràpida. Veiem si en vaig fer més d'aquestes. I res, ens veiem per aquí o pel Twitch. Si podeu pel Twitch millor, que així podrem xerrar una estoneta. Vinga, gent, salut, xau, xau.